Estem molt emocionats perquè fa un parell de setmanes vam enviar el nostre recull d'activitats a l'antiga presó de Tarragona als presos i preses polítiques i també als nostres exiliats. El Jordi Turull ha estat el primer en contestar-nos i ara us llegim la seva carta adreçada a tots nosaltres. És una carta adreçada als CDRs de Tarragona en contesta al recull d'activitats realitzades a l'antiga presó de Tarragona. Presó de Lledoners, 21 de novembre de 2018. Benvolgut Òscar, moltes gràcies per la teva carta plena de compromís i de sentiment i pel dossier que hi adjuntes, on es veu la gran feinada que feu i que mai podrem agrair com correspondria. Mai. Un agraïment extensiu a totes les persones que s'hi sumen. Accions com les vostres ens ajuden molt més del que pugueu imaginar a fer suportable el nostre injust empresonament i em carrega d'energia per poder anar per aquí a la presó i aviat a judici amb el cap ben alt i la dignitat i les conviccions intactes. Per això us ho agraeixo tant. Nosaltres aquí seguim ferms i junts. I com més evident és la injustícia i la voluntat d'escarment a costa del que sigui per part de l'Estat, de la mà de la seva cúpula judicial, ara ja desprestigiada als ulls de tothom, més s'enforteix el nostre compromís. Compromís amb la gent, amb el país i amb tot el que representa i ens obliga allò que ja vam començar l'1 d'octubre d'ara farà un any. No tinc cap dret al desànim i molt menys a la resignació o la renúncia. Al contrari, tantes i tantes mostres de compromís actiu i pacífic per tots els racons del país, per part de tantes i tantes persones de tota mena de condicions, edat i pensament, ens ha de donar molta més confiança i, sobretot, esperança. Patirem i costarà, sí, però si anem a la una, si som perseverants i persistents, ferms i determinats i actuem com sempre cívicament, ens en sortirem, segur. I farem inevitable allò que vam començar de manera imparable l'1 d'octubre. El sacrifici d'alguns, que assumim al servei d'aquesta causa, i sobretot el compromís actiu de tants i tants com vosaltres, ho farà possible. Cap por i cap complexe, perquè la nostra és una causa noble, justa, pacífica, legítima i democràtica. Ara ho hem de ser més que mai. Gràcies, per tant, a totes i tots els que divendres rere divendres us afegiu a aquest grup de l'antiga presó de Tarragona. Salut i República. Una abraçada molt sentida. Jordi Turull.